La Casa de la Cultura acull l'exposició de Montfoto. Fitel Network us ofereix aquesta notícia. La Casa de la Cultura acull durant aquest mes d'octubre l'exposició fotogràfica i de vídeos del Festival Montfoto, un programa que aquest any es presenta amb treballs de primer nivell internacional. Tenim un compromís de fer un certamen, un concurs, que vagi més enllà d'una competició fotogràfica. Ja fa molts anys que marquem l'educació com la primera línia de batalla de fet diferencial. Els altres fets diferencials que ens posicionaran en el futur molt bé és incrementar la imatge per explicar històries. El festival ha rebut més de 12.000 fotografies de 60 països i ha reconvertit el seu projecte a una comunitat dedicada a la difusió de continguts. A més, realitza activitats relacionades amb la conservació mediambiental i la lluita contra el canvi climàtic i el maltractament animal. Fitel Network neix a Lloret de Mar el 2012 per estar al teu servei, amb un equip especialitzat i preparat per desafiar els reptes actuals i de futur. És per això que posem al teu abast una àmplia distribució de fibra òptica a tot Lloret de Mar i una oferta molt competitiva de telefonia mòbil, telefonia fixa i televisió. El nostre servei és immediat, fiable i proper. A Fitel Network retallem distàncies i acostem persones. Fitel Network. Sempre a prop teu.